Bon dia a tothom. Sigueu molt benvinguts a aquest segon fòrum de l'Acadèmia Catalana de la Música, Fòrum 2018. La música emociona i l'emoció mou muntanyes. L'emoció és un motor de lluita. Nosaltres, gràcies a les partitures, podem reproduir allò que el creador, l'artista, va fer en un moment determinat. Quitarle los prejuicios a los que no paraban de juzgarme. Señoras que agarran el bolso al verme, son las mismas que cuando rapeo vienen a abrazarme. Cambié la realidad con la llama. Luchando derechos el amor se propaga. Busquen mejor las similitudes y sabrán que no somos tan diferentes. Un pueblo unido con distintas gentes. Sería maravilloso ver la fobia fuera de las mentes. Sobre la noria, ser iguales es lo coherente. La música nos hace sentir libres. Siéntelo y haz que tu corazón vibre. Deja que la balanza nos equilibre y que el amor sea el que nos guíe. La música nos hace... Sou els grans de la música i som els que sempre hem vingut dels marges a dir alguna cosa. Per tant, segur que si ens hi posem tots farem que el món de la música sigui realment mirall del nostre país, no? I que, per tant, les persones amb bagatge migratori, amb altres capacitats, que formin part de minories, que no tinguin llar o que siguin refugiades, siguin també un més de nosaltres. Somebody's in despair, somebody feels like no one cares. I know we'll make a way, yes we will make a way. Somebody's in despair, somebody feels like no one cares. Òscar, m'has emocionat, Bueno, tots heu estat molt bé, però perquè ets utòpic i la utopia és el que fa marxar el món. Tots nosaltres tenim aquesta utopia de l'art, de la música. Come on, let's go, that's it. Hey!